Marta, tu avui no portes diners, però portes l'equivalent a 1 milió de pessetes. És a dir, un missal portes. Bé, és l'equivalent, segons el codi secret que Marta Ferrusola feia servir amb el seu banquer andorrà. Com a mínim, és el que es dedueix del manuscrit que hem conegut aquesta setmana i que la família Pujol atribueix a un fotomuntatge. El text del manuscrit diu així: reverent mossèn, sóc la mare superiora de la congregació, desitjaria que traspassés dos missals de la meva biblioteca a la biblioteca del capellà de la parròquia. Ell ja li dirà on s'han de col·locar. Molt agraïda, Marta. Doncs de Marta a Marta. Què és un missal, Marta? Doncs mira, en tenim aquí, ja ens ho indica el seu nom, aquí, sí. No? L'etimologia també. És el llibre litúrgic que serveix per a la celebració de la missa, és a dir, per al sagrament de l'Eucaristia. És una compilació, per tant, en un sol volum del leccionari, és a dir, de les lectures bíbliques, de l'antifonari, és a dir, de les antífones, dels cants, i també doncs, el sagramentari, del que són les oracions una mica sacerdotals. Estem parlant del ritus romà, el ritual catòlic. Es dut tres llibres. Són tres missals. Sí i no. És que hi ha missal per al capellà i missal per als fidels. Aquest que tenim aquí, aquest que és el més gran, és el que utilitza el capellà durant la celebració de la missa i, de fet, moltes vegades popularment se li diu el missal d'altar, precisament per això. Què hi ha? Doncs hi ha les pregàries presidencials, les que el capellà fa doncs, a l'inici, al mig i al final de la celebració. També les... El guió de la missa, per entendre. Exacte, sí. Segueix una mica això, però, en canvi, les lectures, el leccionari, en el cas del capellà, està en uns altres volums, perquè són moltes lectures, la lletra és gran, no? Ja veiem les dimensions, no? Clar, aquí estem parlant, doncs, que doncs això, ha d'estar a l'altar, no? I per anar-ho seguint, evidentment, aquestes altres edicions que ara ensenyarem són diferents. Per tant, aquí hi ha aquestes pregàries doncs, presidencials i eucarístiques, però el leccionari, les lectures bíbliques que van variant segons el dia, estan en altres volums. De fet, hi ha fins a 8 volums de lectures que utilitza el capellà. I aquests missals que tenim aquí són els missals que utilitzen els fidels, però alhora tenim dos formats. Per què? Doncs perquè aquest que tenim aquí, que és el missal ferial, és el de les misses de dilluns a dissabte. Aquí les lectures sí que hi són, a més doncs, dels cants i de tot el contingut per al seguiment dels fidels. En aquest cas, de dilluns a dissabte, i després tenim el festiu, que és el dels diumenges. Ja, de totes maneres, el que sí que trobes, o el que jo recordo haver vist a les misses, als bancs dels fidels, per entendre'ns, són cançons. Però no missals com aquest. Clar, no són estrictament missals, el que ara estem acostumats a veure a les esglésies, són, el que tu dius, llibres més que contenen, sí, un cert ordre, no?, de la celebració de la missa, però sobretot aquests cants, les respostes també que han de donar els fidels, no?, la seva participació durant la missa. Per què? Perquè els missals aquests com a tals, d'alguna manera ja no s'utilitzen perquè els fidels ja no els cal. Per què? Doncs quan sí s'utilitzaven era quan la missa se celebrava en llatí, en el moment, a partir del Concili Vaticà II, no?, que es comencen a realitzar en llengua vernacle. En el seu moment, abans, hi havia el text en llatí i la traducció, i això permetia seguir els fidels la celebració. Quan comencen a ser en llengua vernacle, doncs, d'alguna manera, ja no cal. També perquè s'ha anat reduint el temps de la missa. Vull dir, cada vegada s'ha fet més breu, més missa express. No? Sí, però... i el que no sé és si ha anat canviant molt, m'imagino que sí, a la mesura en què s'ha reduït el cerimonial, ha anat canviant el guió dels missals al llarg de la història, o són pràcticament igual que el començament, que les primeres misses? Clar, en uns inicis no estava codificat, compilat, no?, de manera uniforme, eren llibres, no?, textos litúrgics, però més dispersos. A mesura que van passant els segles sí que es comencen a fer primeres agrupacions, no?, tenim tot el tema, no?, del Papa Gregori, també de la, no?, de la compilació de cants, després del sagramentari, però la primera compilació allò oficial, rigorosa, ens situa ja al segle XVI, amb el Concili de Trento, no?, i a més que ho hem d'entendre també en un context molt determinat, o de l'aparició del protestantisme, no?, que a més, no?, aposta una mica doncs, per aquest treball més individual, per una lliure interpretació de la Bíblia, i és una manera, en certa manera, una reacció catòlica per dir, per ordenar una mica tot això, i aquell missal, el que surt del Concili de Trento, és el que s'utilitza durant 400 anys, de fet, fins al Concili Vaticà II, fins al segle XX, en què aquí sí que ja es renoven una mica les lectures, es torna a reordenar tot, i, per exemple, els diumenges, les lectures, per exemple, i tot plegat està organitzat en tres cicles, l'A, el B i el C, que són cicles anuals. Actualment estem en el cicle A, i la idea una mica és que al llarg de 3 anys puguis haver fet una aproximació, una lectura global de la Bíblia, de les lectures una mica essencials.
Molt interessant. I aquest diumenge, què dirà la missa d'aquest diumenge? Doncs com que està estructurat seguint el calendari litúrgic, no és tal dia de maig o tal dia de juny, serà el diumenge cinquè de Pasqua. Per tant, les lectures les tenim aquí, que ja ho hem preparat, doncs sí. Tenim les antífones corresponents i les lectures, que en aquest cas serà dels Fets dels Apòstols. Antífones? Sí, unes melodies, no? També és la part cantada, no? I sonora de la, I què més, de la missa. I les lectures, doncs això que et deia, un fragment dels Fets dels Apòstols i també de la primera carta de Sant Pere.